en la comunicació, la relació entre les persones moltes vegades ha de ser creativa per ser bona. Has de buscar-te les eines, les paraules. Quan tractes amb gent, aprens. Jo tinc la gran sort, a més. Jo sóc formadora, faig formació inicial de tothom que entra. Per mi això és un moment molt satisfactori. El primer que faig és preguntar-los com us agradaria ser atesos. M'ho diuen. Bueno, doncs, si feu això, només això, atenent la gent, tal com us agradaria que us atenguessin a vosaltres, amb tots els ets i els uts, ja esteu fent una bona atenció. Porto 45 anys atenent públic i encara no m'hi he cansat. Em seguirà agradant. Molt.